Estem aquí per recordar aquest passat i també estem aquí, sobretot, per defensar un nou republicanisme, un republicanisme ciutadà, un republicanisme popular, que vol ser, sobretot, un republicanisme de futur. Que vol ser un republicanisme de futur. I que és un republicanisme que no pot esperar a un moment de proclamació d'una república per començar a construir-se. Aquest republicanisme s'ha de començar a construir aquí, ara i sense permís de ningú. Necessitem construir un republicanisme d'anar per casa, un republicanisme del dia a dia. I per això, quan fem actes com aquests, ja tenim república en un cert sentit. Tenim república quan ens aixequem contra el privilegi, quan ens indignem per la relació obscena moltes vegades entre política i diners. Tenim república quan ens indignem pels papers de Panamà, quan ens indignem pel frau fiscal, quan defensem una fiscalitat més redistributiva a les nostres ciutats, als nostres municipis. Ja tenim república en un cert sentit quan s'aixequem per defensar la llibertat d'expressió, la llibertat de pensament, el poder dir ideològicament el que ens sembla sense que cap llei mordassa ens ho impedeixi. Això ja és començar a construir república. Tenim república quan defensem l'accés igualitari a béns comuns, a béns bàsics, com són l'habitatge, com són la sanitat, com és l'educació, com és el treball digne, com són els subministraments energètics, l'aigua, l'energia. Això ja és començar a construir república. Defensem també, tenim república, quan defensem la fraternitat, quan defensem una societat que sigui fraterna i pugui fer homenatge a la nostra gent gran, que pugui ser fraterna amb els nostres nens, amb els nostres adolescents, que proposi la fraternitat entre els barris, entre els districtes, que sigui fraternal amb molta gent que ha vingut de llum, que hem vingut de llum i avui som barcelonins i catalans adoptius per adopció i amb molt d'orgull. Fem república quan construïm una societat fraterna amb la gent que està fugint de la gana, que està fugint de la fam en molts llocs del món. Això ja és fer república. I també és fer república recordar la memòria popular, recordar la memòria democràtica, que moltes vegades ha estat menystinguda i ha estat oblidada.